Bon dia a tots i a totes. Autoritats de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, autoritats acadèmiques, amics, amigues, bon dia. Bé, l'engrescador Emili Casanova em va convidar, i li ho agraïsc, a fer la presentació aquest matí d'Amàlia Garrigós. Li ho estava dient ara mateix a Amàlia, jo no la coneixia personalment, però l'he escoltat molt sovint a la ràdio, i és un plaer no posar-li cara, perquè a través dels mitjans la seva fotografia també havia aparegut, però tenir una certa proximitat amb ella, tot i que sigui només una estona. Per tant, em considero afortunat. Algun dia caldrà fer un treball científic, per exemple una tesi doctoral, sobre la capacitat comunicadora dels alcoians i de les alcoianes, emprant les eines i les arts més diverses, i de com acaben relacionant-se els uns amb els altres, els vius amb els vius, però fins i tot els vius amb els que ja ens han deixat. I dic això a propòsit d'Amàlia, d'Amàlia Garrigós, que obrirà amb la primera conferència d'aquesta jornada, el valencià a la ràdio. Ella va rebre, no fa massa, de fet em sembla que encara la cerimònia d'atorgament no s'ha produït, el guardó Ovidi Montllor, que gran alcoià, atorgat per la Societat Coral El Micalet, pel suport que Amàlia li ha donat des del seu lloc de treball a la música en la nostra llengua. El comunicat de la societat en qüestió afirmava: des del programa Alta Fidelitat de Ràdio 9 ha fet possible ella que a les zones del mitjà públic que més hauria d'haver ajudat a la música en valencià s'obrira una petita finestra per la qual es podia escoltar la nostra música. Garrigós, afegia el comunicat de premsa, ja no presenta el programa perquè ha estat una de les persones afectades per l'ERO de Ràdio Televisió Valenciana i ha estat acomiadada. 23 anys treballant a Ràdio Televisió Valenciana donen per a molt, i si estàs disposada a donar guerra, més. I ella ho estava. Ha afirmat amb rotunditat que la gestió, als darrers 15 anys de Ràdio Televisió Valenciana, ha sigut ideològica i no professional, partidista i no pública. Alguna cosa en sap. L'ha patida des de la seva benvolguda Ràdio 9. Ella és la veu càlida, sensual, en sentit estricte de la paraula, que ha conduït programes com el nocturn i intimista Passatge a la nit, com Ara per ara, on la seva veu demostrava capacitat per adaptar-se a la informació i al rigor, com la tertúlia El vent dels navegants, com El musicari, que no cal dir de què tractava, o El jardí de les delícies, on, com ella recorda, en una carta d'acomiadament precisament a Canal 9, van actuar en directe 350 músics valencians, però de nou, l'ombra dels controladors ensombriren el teu rostre, teu és el de Ràdio 9, clar. Algú no volia que tocaren Els obrim pas, diu. Amàlia no va cedir, Els obrim pas cantaren. Els obrim pas no són d'Alcoi, però sempre han dut a l'Ovidi i a la seva estela en el cor, o en la veu, o en les lletres, com ella, com la pròpia Amàlia també. No pot sorprendre a tots aquells que sabem que la defensa de l'ús normalitzat de la nostra llengua s'enfronta des dels anys de la transició a la utilització política i partidista d'aquesta mateixa llengua, que els seus defensors, i dic defensors simplement en aquells que l'empren, paguen les seues conseqüències. Esta llicenciada, l'autònoma de Barcelona en periodisme, fundadora, en sentit laboral, però també en sentit estricte, de Ràdio Televisió Valenciana, especialitzada en periodisme cultural, es troba en una situació estranya, jo diria fins i tot anòmala. Es troba a l'atur. No sé si dir a l'atur o a l'exili. Amàlia participa en eixa plataforma 1000 de nou, plataforma de treballadors acomiadats de Ràdio Televisió Valenciana, que ha creat una televisió en línia que pretén ser una alternativa, diguem-ne, a l'oficialisme de Canal 9 i que es diu Exili 9. Precisament en l'acte de presentació de la plataforma, que es va fer a la meva facultat, algú va utilitzar un vers d'una cançó d'Obrim Pas per definir el seu propòsit i va dir: som una pedra en la barricada. El camí és llarg, caldria recordar-li a Amàlia, bé, a ella no, una estrofa de la cançó d'Ovidi, crítica i autocrítica, quan diu: dic el que dic sense cap covardia, però també sé el preu de tot això.
Més tard o d'hora m'arribarà sentència, car no interessa qui no llepa amb paciència. M'aïllaran dient que m'he aïllat, diran o diuen que ja sóc acabat, no pense pas donar-me per guanyat. I ella tampoc no pensa donar-se per guanyada, la prova evident és que la tenim així. El que feia Amàlia Garrigós a Ràdio 9 sonava molt bé, sonava a valencià proper. Ara tindran vostès l'ocasió de comprovar com ella també sona molt bé en viu i en directe, no només en l'aire. I amb això, radiofònicament, li dona l'entrada. Moltíssimes gràcies, Francesc Martínez, per la presentació tan emotiva que m'has fet. Bon dia, benvinguts a esta jornada dedicada a la ràdio i molt especialment a la ràdio en València. Com a concepte, la ràdio és un mitjà de difusió massiu que arriba a l'oient de forma personal mentre està en moviment, a fosques o concentrat en altres tasques. A mi m'agrada dir que és un animal de companyia que no interfereix en les nostres activitats quotidianes. Quantes vegades ha anunciat la mort de la ràdio en els últims temps? Primer amb l'aparició de les cadenes privades i la TDT, després amb el naixement dels mitjans digitals, però està més viva que mai. És el format que més bé s'està adaptant al nou ecosistema comunicatiu, actualment, com sabeu, en plena transformació. La ràdio és el mitjà de més abast, accessible a totes les classes i grups socials. Si la comparem amb les necessitats de la televisió, amb pocs professionals podem fer un bon producte radiofònic. Per tant, econòmicament la ràdio és assequible i té una immensa audiència. Segons l'enquesta del Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS, 29 milions de ciutadans espanyols escolten alguna emissora de ràdio. Una de les seues característiques és el contacte constant amb el públic. Hi ha interacció. És molt flexible. La digitalització de l'espai radiofònic és un camí que acaba d'estrenar-se i que encara està per explorar, però la introducció al món web, la possibilitat de reescoltar una emissió amb el servei de podcast o la penetració de les xarxes socials multiplica la participació de l'audiència. Des de dins, la ràdio sempre s'ha fet i es fa en equip, combinant els recursos sonors amb la paraula. És imprescindible que els tècnics, els periodistes i els locutors anem ben agafats de la mà. Per aquesta raó, aquesta conferència, que vol ser radiofònica, la fem en equip. Pau Vendrell, que col·labora amb mi amb el guió i amb l'exposició dels arguments, Pepe Moreno, que està ahí davant la taula de so i s'encarrega de la realització sonora, amb la col·laboració de Lluís Bernàsser. Hem reproduït així un xicotet estudi de ràdio i agraïm a la Universitat de València, a la Universitat Cardenal Herrera Seu i a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que ens hagin facilitat les eines necessàries. Que la informàtica no ens falli, per favor. En acabar la conferència ja podreu repassar el guió escrit que teniu amb les transcripcions de les persones que hi participen, amb les il·lustracions sonores i amb les músiques. Al final del text, a més, trobareu la bibliografia consultada i un llistat de llibres de capçalera publicats per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ara, pareu l'orella. Dos de les qualitats que distingeixen la ràdio entre els altres mitjans de comunicació són... la immediatesa i la proximitat. Eixes singularitats fan possible que puga posicionar-se en valencià molt a prop de les 34 comarques del nostre territori. En tots aquests anys de democràcia i d'estatut d'autonomia... amb la llei d'ús i ensenyament del valencià del 1983... i la llei de creació de radiotelevisió valenciana del 1984... per què no s'ha construït un model de comunicació propi? Per una manca de voluntat, com indica el doctor en sociologia i expert en el sistema comunicatiu valencià, Rafa Chambó. En la ràdio, i vaig insistir molt, era en l'espai on, a l'eixida del franquisme i de la transició, on més fàcil era posicionar-se ràpidament molt bé en valencià. La tele, perquè és molt cara. En la ràdio, primer, és molt més barat i, segon, no necessites tenir a la població alfabetitzada. És a dir, la gent no és com en la premsa, la gent no necessita saber llegir i escriure en valencià. Els que són valencianoparlants de tota la vida o els que tenen un bon coneixement passiu de la llengua poden seguir un programa de ràdio de manera immediata. La ràdio era el mitjà per excel·lència per a haver-se convertit ràpidament en la ràdio de referència alternativament a les grans cadenes espanyoles. Però la realitat és que en aquests moments encara aquell retrat
que jo vaig fer en els 90 sobre la ràdio, dient que de cada 10 oients valencians, 9 escolten grans cadenes espanyoles, públiques o privades, és a dir, la SER, sobretot, que és molt hegemònica en la ràdio, això indica que no s'ha fet res bé des del punt de vista de les polítiques de comunicació per a que Ràdio 9 estiguera, diguem-ne, a l'altura de les grans emissores espanyoles en el territori valencià. La visibilitat de la nostra llengua té molt a veure amb el producte que es fabrica i amb el consumidor al qual va adreçat. Recordem com i per què va néixer Ràdio 9. Són les 0 hores del dia 2 d'octubre del 1989. Canal 9, notícies. Bona nit. Canal 9 comença ara les emissions regulars. Esta ràdio oferirà de dilluns a diumenge i durant les 24 hores... És el primer butlletí horari amb les veus d'Esperança Camps i Francesc Ballarri. Han passat vora 24 anys. Era la ràdio pública dels valencians, la que tenia com a objectiu promocionar la nostra llengua i la nostra cultura. Una ràdio que havia de treballar amb vocació de servei públic, contribuint perquè la societat valenciana se sentirà cohesionada. Hi ha un element clau, que és la innovació. Un risc que correspon sobretot als mitjans públics. En aquest sentit, Ràdio 9 hauria d'haver generat maneres alternatives d'adreçar-se a l'audiència. La ràdio en valencià, aplicable també a les emissores locals, s'ha debatut sempre entre dos pulsions. D'una banda, la singularitat com a expressió d'una realitat que potencia la participació i la integració dels ciutadans, i d'altra, la temptació d'imitar la radiodifusió privada d'àmbit estatal a la recerca de la rendibilitat econòmica. La tendència és i ha sigut la de reproduir els esquemes de programació de les emissores estatals i no arriscar en els continguts. Però aquesta aposta no ha donat ni rendibilitat econòmica ni tampoc audiència. Caldria haver fomentat la complicitat entre els valencians, oferir tot allò que altres no donen perquè la resta de cadenes parlen des de Madrid per a tot l'Estat. Nosaltres hauríem de fer un producte amb senyes d'identitat pròpies, incloent el valencià com a llengua vehicular de comunicació. El punt a punt s'ocupa de tots els equips de la comunitat valenciana i a més està en clara competència directa amb els programes que s'estan fent des de Madrid que s'ocupen de la primera de la segona divisió, que és una informació que tampoc falta en el punt a punt perquè els gols... Este que escolteu és un exemple de programa vertebrador. Es tracta de Punt a Punt, el primer carrusel esportiu del cap de setmana a Ràdio 9, que va estar en antena sense interrupcions des del seu naixement el 1989 fins al 2012. El conduïa Vicent Grau i va arribar a superar en audiència els programes esportius d'altres emissores d'àmbit estatal. Punt a Punt feia una ràdio esportiva pròxima. A banda dels grans equips, informava dels partits de segona divisió connectant amb les capitals de comarca, Alcoi, Gandia, Xàtiva o Alzira. Quan estos equips passaren a segona B, la direcció va decidir no fer-ne el seguiment i l'audiència va començar a desvincular-se'n. L'audiència potencial la tenim ací, a casa nostra. Per això, a més, la ràdio autonòmica hauria d'haver construït i consolidat una xarxa consistent de corresponsals a totes les comarques i també nodrir-se de la informació generada per les emissores municipals. A Ràdio 9 no hi ha constituïda una malla formal de corresponsalies, a excepció de la de Madrid. Únicament es connecta de manera puntual amb algun periodista de la zona quan es produeix una notícia d'urgència. És ben senzill. Si som pròxims, arribem als nostres veïns. En canvi, si ens ocupem dels mateixos continguts, amb convidats i col·laboradors que tenen el mateix perfil que els que trobem a la SER, a la COPE o a Onda Cero, i imitem el seu model i el seu estil, mai podrem competir amb ells en igualtat de condicions. La proximitat s'ha de cultivar en tota la graella de la programació com a criteri global, no de manera aïllada en programes concrets que no es promocionen i passen desapercebuts. Caldria treballar amb aquest concepte bàsic del periodisme que és la proximitat, i fer-ho sense complexos. Tenim com a prioritat els nostres barris, les nostres escoles, els nostres acadèmics i científics, els nostres creadors, i no estar d'esquenes a ells. D'esta manera ens acostaríem als continguts que interessen a la societat més propera i parlaríem molt més en valencià. Potser penseu que fer ràdio de proximitat i en valencià implicaria tancar-nos en una bombolla informativa. No. Hem d'estar també molt atents al que passa a la resta del planeta. Com diu el músic valencià Feliu Ventura, que fa gires arreu del món cantant en valencià... Localitzar-se és la manera més sincera de globalitzar-se. L'idioma no és problema, ni és excusa, ni és coartada del poder.
que no intenten suprimirte sobre un mapa en despachos de sal. Este és el so dels carrers en la primavera valenciana, fa un any, quan ja sabeu que els estudiants van eixir per a tallar els carrers en protesta per les retallades en l'educació pública. La ràdio autonòmica valenciana havia d'informar de la primavera àrab a la plaça Tahrir d'Egipte, potser en programes especials fins i tot, però hauria d'haver fet el mateix i amb més recursos quan la primavera valenciana esclatà i va ser portada de mitjans estatals i internacionals. Amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit, seguirem. En la música trobem un altre exemple colpidor. El patrimoni musical dels valencians actualment és ric, divers i de qualitat. Tenim una oferta ingent d'estils, de grups. Ahí està el Botifarra, per exemple. Hem escoltat Obrim Pas. Els creadors musicals haurien de tindre una presència prioritària a la ràdio. Tenim jazz, rock, blues, cantautors, pop, cant tradicional, ska, reggae, bandes de música... Si la ràdio pública es dona visibilitat i aposta per ells, contribuirà de manera determinant perquè els consumidors potencials els coneguen, vagin als seus concerts i compren els seus discos. La ràdio en valencià ha de ser còmplice d'una indústria cultural valenciana sòlida, però el que ha predominat, com assenyala Feliu Ventura... És un fals cosmopolitisme excloent, segons el qual és preferible no entendre una cançó en anglès abans que no comprendre del tot una lletra escrita en valencià. Esta música que escolteu de fons és de del Quintet de Metalls, Spanish Brass Lure Metalls, que són de la comarca de la Ribera, fan gires per tot el món. És un quintet de metalls que fa música contemporània i que és molt valorat i té molt de prestigi a tot el món. No és suficient parlar en valencià a la ràdio i ser pròxims. S'ha de ser molt més exigent en la posada en escena de tot el producte radiofònic amb un segell que l'identifique. Ràdio Nou ha tingut en 23 anys 8 canvis d'equips directius i cadascun d'ells ha modificat de manera radical la programació. Un fet que no permet enfortir fidelitats. Una fidelitat, la de l'audiència, que és molt cara d'aconseguir i necessita anys de continuïtat. La fidelitat de l'oient no es pot improvisar. Es tracta d'un treball que ha de ser realitzat i dirigit per professionals dia a dia, mes a mes, any rere any, amb una marca de fàbrica ben definida. Estes, a grans trets, l'estat de salut de la nostra ràdio en valencià. El que es podria haver fet i no s'ha fet. Però tampoc hem de llançar per la finestra tot el treball fet fins ara. Cal valorar-lo en la seva justa mesura. Si furguem en els orígens del valencià en les zones de la ràdio, comprovarem que ha ocupat comparativament poc espai. Des del 1913, quan s'instal·la la primera estació radiotelegràfica paterna fins als anys 30, no se sent cap paraula d'una manera regular en valencià. Este és un autèntic reflex de la situació sociolingüística de la llengua i de com els valencians hem considerat tradicionalment la cultura pròpia. Tenia de Matías Felicín, tenien la ràdio posada, jo tindria 5 o 6 anyets, o 7 o 8, no ho sé. I de moment va sonar, si no m'equivoque, va ser l'Alvent. El vent, la cara. I es va parar, la paqueteria es va parar. I això me recorda que un tio Juan diu, ui, i si està cantant en valencià? Sonava absolutament exòtic. Jo t'he dit que arribar a parar la vida en la paqueteria aquella. És la veu del músic veterà Miquel Gil. El documental València necessita una cançó. Escoltar una cançó en valencià per la ràdio en els anys 60 semblava un miracle. Un miracle que va ser possible gràcies a alguns noms pioners que hem d'escriure en mayúscula. El primer d'ells és Josep Lluís Bauset. La meva pretensió era fer un programa agradable, atractiu i digne des del punt de vista del llenguatge. En aquella època, un programa de ràdio, o la celebració de qualsevol festa, era de les poquetes oportunitats de parlar i escriure públicament en valencià. Jo volia que l'èxit d'allò continuara endavant, però al mateix temps em temia que tard o d'hora el Poncio de Torn ordenara clausurar aquelles emissions.
Qui narra estos pensaments en la veu de Pau és José Lluís Bauset al llibre Entrevista que li va fer Santi Vallès. A cavall entre la ciència, la política, la cultura i el món de la pilota, este homenot, fill adoptiu de l'Alcúdia, és també un dels primers referents de la ràdio en valencià fet ací a casa nostra. L'home subterrani, com el definiria Joan Fuster, va ser un dels artífecs de l'anomenada segona renaixença valenciana durant els anys de la República. I l'arribada de la fosca nit del franquisme no el resignà, com apunta el seu biògraf Santi Vallès. Bauset va ser en plena postguerra un dels principals actius de la ràdio en valencià, en la mesura que va decidir posar com a condició utilitzar la llengua per a fer un programa d'agricultura en emissora de Falange. Crec que una mostra així era completament insòlita en ple franquisme. No? La voluntat d'incorporar la llengua de manera normal a un dels mitjans que en aquella època eren amb un impacte mediàtic importantíssim. Ben pront començaren a arribar a la seu de l'emissora de Falange, a Guadassuar, cartes que venien dels pobles del voltant. Fins que l'ona començà a estendre's i les missives ja arribaven d'altres ciutats. Com Castelló. O Alacant. O fins i tot de l'illa de Mallorca. L'experiència de la ràdio en valencià havia sigut possible. Fins que Josep Lluís Bauset es va topar amb la crua realitat. Clar, l'experiència funcionà fins que un bon dia el mateix director de la ràdio que li havia fet l'oferiment el cridà per mostrar-li la missiva, una missiva que efectivament no era gens agradable al cap d'un any de fer el programa, del governador civil d'aleshores, don Diego Salas Pombo, en què li deia que enterado que en esa emisora de ràdio s'emite un programa en valenciano, le comunico que no hemos pasado 3 años de cruenta lucha para que ahora podamos permitir ciertas resurrecciones que puedan poner en peligro la unidad de la patria. Malgrat tot, aquella iniciativa de ràdio fou més que un programa d'agricultura. Més que la paradoxa d'un ús del valencià a una ràdio de Falange. Així ho apunta Santi Vallès. Això fou una experiència molt engrescadora perquè permetia vincular terra i llengua. Ràdio, terra i llengua. Tot en una mateixa entrega, no? Soy la española, una aceituna como ninguna. Estoy rellena de rica anchoa. El segon nom de la ràdio en valencià que destaquem és el del sociolingüista Vicent Pitarch. El 1969 apareix un programa que portava per nom el títol de l'assaig de Joan Fuster. Nosaltres, els valencians. Un espai que va marcar una fita en la introducció del valencià a la ràdio. S'emetia a Ràdio Popular de Vila-real. En aquell moment, Pitarch feia el servei militar i en el seu temps lliure organitzava cursos de valencià. Una autèntica heroïcitat per a l'època. Ell mateix explica com, a partir d'aquells cursets, es va gestar ixe pioner programa divulgatiu de la llengua. Aquella emissora depenia del bisbe. Això vol dir que el bisbe tenia, per el concordat, tenia unes certes prerrogatives, una certa, no tan com Montserrat, no? Que allà passaven tantes coses, però que no era el mateix aquesta emissora, no era una emissora del moviment, vaja, això és l'important. Malgrat tot, tots els programes aquells prèviament havíem de passar-los a màquina, de picar-los, i passaven per la censura, tret de les entrevistes, que intentàvem fer-ne moltes, perquè clar, jo no podia escriure tant i tant i tant allò, menja molt un programa de ràdio, però funcionava la coreixina, i així i tot, jo recordo perfectament períodes de decepció, que aleshores es tancava tot, clar, durant 2 mesos, 3 mesos, això, per descomptat. En aquells anys, a cavalles del franquisme, Ràdio Popular, que després passaria a denominar-se COPE, pertanyia a la xarxa d'emissores parroquials molt properes al poble i va permetre que s'emetera en la nostra llengua amb totes les prevencions de la censura franquista. I així teniu una tímida mostra de ràdio en valencià en un altre punt del país. Rafael, estem en la parròquia de Sant Roc, com tu saps. Així les teus discípules de la presentació
És so de Ràdio Alcoi, datat de l'any 1969. Escoltem un acte tan quotidià com una felicitació de Nadal des d'una parròquia. L'ús de la llengua en este cas es permet com un aspecte inofensiu en l'àmbit del poble, la religió i les seues festes. No debades, la censura franquista s'havia encarregat de fer de la ràdio permesa un instrument desmobilitzador i de propaganda, purament d'entreteniment i de desinformació, on qualsevol llengua que no fora el castellà no podia tindre cabuda, llevat de comptades excepcions com esta. Però amb el pas dels anys, emissores com Ràdio Alcoi no podran contindre l'impuls de diversitat, també lingüística, que arriba amb força des del carrer. Programa Crida del dilluns, dia 26 de juny. Dilluns, cansats i bon dia, amics. Avui el sumari de Crida presenta el següent. La geografia del País Valencià. La llengua ja no serà un element anecdòtic ni folclòric. Al contrari, passarà a ser columna vertebral de programes radiofònics com Crida. La llengua torna a ser element de proximitat, però també d'identitat, de retrobament entre la ràdio i la seva audiència, entre els oients i les seues arrels malmeses i de vegades perdudes. Césped és una paraula incorrecta en el nostre vocabulari. Césped és un castellanisme que avui comença a ser molt utilitzat. Césped és la paraula que avui, en el nostre espai de llengua, anem a tractar de corregir. Començaven els anys de màxima eclosió del valencianisme cultural i de les reivindicacions dels drets lingüístics en el context de la transició política. Quin era el model de llengua que es feia servir en aquells anys previs? El sociòleg Rafa Chambó ens explica que els referents a seguir eren les publicacions en premsa escrita. Bueno, el model de llengua, tot i que evidentment tenien que improvisar una mica, estava ja prou definit pel treball previ en la llengua escrita. És a dir, ja n'hi havia prou experiència de periodisme escrit a través, primer, de GORK, que és la revista històrica, la revista Oriflama, per exemple, que era una revista per a joves, estava orientada a un públic juvenil. Hi havia, almenys en l'àmbit escrit, hi havia una certa fonamentació per a poder fer les coses. I després, pues, ja a nivell oral, era clau, sobretot, que les persones que locutaren vingueren en una bona pronúncia de casa. No hi havia manera de formar-les, no? Aleshores, Toni Mestre, per exemple, és de la Marina. Tenia una dicció magnífica i no apitjava. Ferran Belda, que feia els informatius, pues era de Xàtiva, també. Una bona dicció i no apitjava. En Vila-real no apitja ningú. Vull dir, era important que les persones que feren ràdio i que posaren la veu, diguem-ne, vingueren ja en una bona dicció, perquè no, el que no hi havia era ni els mitjans, ni els professors, ni els recursos per a formar a ningú que aprenguera a pronunciar bé. Molt llarg i pelut, unes cames molt lleugeres, una cua grossa. La rondalla, la rabosa i el cor d'Enric Valor en la veu de Toni Mestre. Molt ret, molt prim, que li dona. És, sens dubte, el gran referent de la ràdio en valencià, el periodista Toni Mestre, que va realitzar en Ràdio Peninsula, Ràdio Nacional d'Espanya, el programa De Dalt a Baix, una emissió que es va iniciar durant la dictadura i va seguir amb interrupcions fins al 1989. Quan es va estrenar, allà per l'any 1974, el dirigia i el guionitzava Amadeu Fabregat i el presentava Joan Montleón. Poc després, fou Toni Mestre qui se'n faria càrrec. Durant els quatre últims anys d'emissió també hi treballà Maria Josep Poquet, una de les periodistes que més tard formaria part de l'equip fundador de Ràdio Nou. Li hem preguntat a Maria Josep quin model de llengua feien servir en aquells anys. Jo crec que més bé utilitzava un registre de llengua prou culte, però sempre ajudant a la comprensió de les paraules una miqueta rares o que en aquell moment la gent no dominava, que és una cosa que jo crec que després nosaltres hem fet habitualment en la ràdio o en la tele, és a dir, no has renunciat a dir una paraula com es diu correctament, però si consideres que la gent no és del domini públic, tu saps que molt hàbilment es posa al costat una segona explicació i ja la gent sap el que és, un poc és això, és el que fèiem a nivell de llengua. Què vos passa, què vos passa, què vos passa, valencians?
el nostre país vol dir... Toni Mestre era poeta i va compondre cançons emblemàtiques com esta que escolteu, Què vos passa, valencians? Era un activista cultural. Regentava la llibreria Ausias Marc i, per tant, estava molt vinculat al món de les editorials. Pel programa De dalt a baix passaven noms il·lustres. Ens ho conta Maria Josep Poquet. Respecte als temes que tractàvem, sí que n'hi havia un pes important de temes culturals. També jo crec que perquè l'època ho comportava, és a dir, pensa que estem parlant d'una època en què s'estava recopilant la poesia de Vicent Andrés Estellés, l'editorial 3 i 4 estava fent les obres completes d'Estellés, per tant Estellés venia allí, cada volta que hi havia un tom que eixia nou, venia editorial 3 i 4, venia Estellés, estava també recopilant-se les rondalles d'Enric Valor, el senyor Enric Valor venia i ens presentava les rondalles. Estaven fent-se els diccionaris de Francesc Ferrer Pastor, els blavets, se'n recordes, el blavet i blanquet que tenim tots, havia tret ja el vocabulari ixe bàsic i estava ampliant, fent-ne un més gran i fent el diccionari, venia el senyor Francesc Ferrer Pastor i ens parlava de les paraules, caçador de paraules, no? Que me recorda moltíssim nom de programa, Ferrer Pastor. I clar, era una situació en què es produïen notícies, diguem, culturals molt importants. Tota aquesta gent passava per allí de manera prou habitual. El gran obstacle per a la democràcia espanyola desapareixia demà farà 20 anys. Els que van viure la mort de Franco recorden aquella data sense ràbia, però amb la convicció que aquella... Seguint l'estel de Toni Mestre, des d'Alacant, el periodista Pere Miquel Campos també va ser pioner de la ràdio en valencià a Ràdio Popular. Acabat el Concili Vaticà II i amb el paper conciliador que el cardenal Tarancón estava fent des de la conferència episcopal, els directors d'esta emissora eren més progressistes. El seu programa es deia La nostra terra i es nodria d'aportacions voluntàries d'amics com el novel·lista i rondallaire Joaquim González i Caturla, que tenia una secció divulgativa de la llengua que s'anomenava... No es diu, cal dir. Al programa parlaven de llibres i feien referència a revistes en la nostra llengua fetes a Catalunya, com Cavall Fort o Serrador. A Ràdio Popular d'Alacant no hi havia discoteca i era el mateix Pere Miquel Campos el que duia els vinils des de sa casa. Feien recomanacions musicals, encara que moltes cançons estaven prohibides expressament, com ara el cas del tema Què volen aquesta gent, de Maria del Mar Bonet, o El vent, de Raimon. La dècada dels 80 i 90 és la de l'eclosió de les anomenades ràdios lliures. No sense dificultats tècniques i alegalitats, emetien una programació alternativa a les cadenes generalistes, en la majoria dels casos des d'una òptica progressista i moltes vegades en valencià. És l'ànsia de renovar uns mitjans de comunicació que havien quedat obsolets. Malauradament, moltes d'aixes ràdios acabaran morint. Però d'altres es convertiran en ràdios municipals quan alguns ajuntaments decideixen fer-se encàrrec. En posem alguns exemples? Ràdio Nova de Vinaròs emetia en valencià amb el programa Bon dia, Maestrat. Ràdio Pusa de València va ser una de les primeres amb la programació íntegrament en valencià des de 1982. Ràdio Color, que va emetre La nostra veu i El simbolet. Algunes ràdios de titularitat privada van vendre la seva freqüència a empreses més grans com Ràdio Ribera, i unes altres continuen sent de titularitat pública com Ràdio Jove Elx o Ràdio Pego. Esta última és un exemple de com es treballa la proximitat a una audiència a través de la llengua pròpia. Ràdio Pego. 107.8 NFM. Fer ràdio des d'una emissora municipal o comarcal no és gens fàcil. Com sempre passa, la vida als pobles és molt més propera i els conflictes de vegades més intensos. Així passa durant els 8 anys d'un govern d'un afamat alcalde de Pego que s'encarregava de tallar la llum de l'emissora quan hi havia algun programa que no li agradava. A pesar d'això, els professionals han continuat treballant i ara fins i tot s'ha ampliat el seu radi d'acció i ja s'escolta a les valls que envolten la localitat fins a arribar a l'Atzúbia, Forna, Vall de Gallinera, d'Alcalà i d'Ebo. Això precisa d'un model de llengua en què l'oient se senta reflectit. Així ho explica la que fora directora de Ràdio Pego, Sara García. En tota la part informativa i gran part de locució emprem un model estàndard. No obstant això, hem d'afegir que una altra cosa, una cosa distinta, és la llengua que s'usa en els diferents programes de col·laboració. I és que en estos casos ens trobem davant programes que la gent fa desinteressadament, per gust. Als col·laboradors i col·laboradores mai se'ls ha exigit que normalitzaren el llenguatge.
Així que ens podem trobar de tot a Ràdio Pego, des d'un parlar molt col·loquial a un llenguatge altament estandarditzat. A pesar de la davallada de les ràdios municipals i comarcals als darrers anys, encara n'hi ha que resisteixen. Un exemple remarcable és Ràdio L'Om de Picassent, que funciona des de fa 15 anys i que, malgrat els retalls, avui dia aconsegueix traure endavant una producció pròpia de 5 hores diàries en valencià. Així teniu una mostra del que fan actualment. Enguany se celebra l'any d'Estellers. Ràdio L'Om ret també homenatge a l'escriptor de Burjassot. I programes com aquestes és el que se senten a Ràdio L'Om, la xarxa d'emissores municipals valencianes que va néixer al 2007 com a associació amb la idea que les ràdios locals uniren sinergies. Aquell any, el 2007, n'eren 12, actualment 5. Moltes d'elles s'han tancat i en altres han hagut d'acomiadar el personal. La plataforma podríem dir que està en guaret i treballa amb convenis amb els ajuntaments. Hem de destacar la feina d'esta xarxa radiofònica que ha permès que les emissores menudes compartiren programes durant els últims anys, amb èxit i amb premis. Perquè quan hi ha professionalitat, encara que s'emeta en precari, l'audiència respon. I les zones són, al seu torn, un bon instrument perquè una llengua minoritzada, com és el valencià, accedisca a un major grau de normalitat. A finals dels 80, la Generalitat Valenciana va concedir un gran nombre de llicències municipals als ajuntaments. L'any 1989 començava a caminar Ràdio Nacional d'Espanya, Ràdio 4, emetent la seva programació en valencià per a tot el país. D'esta manera, l'originària Canal 9 Ràdio, que naixia al mateix temps, sense plantejaments comercials ni competitius, havia de fer front a un mercat radiofònic molt saturat. La ràdio autonòmica comptava amb dos assessors lingüistes. Li hem preguntat a un d'ells, Josep Lluís Marín, quin era el model de llengua que seguien? Utilitzàvem diccionaris generals, normatius, de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan apareia l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, també començarem a consultar el material de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el diccionari ortogràfic, la gramàtica, però sobretot també llibres d'estil d'altres mitjans. Crec que en aquest aspecte la pàgina de TV3, és a dir, és modèlica, i a més em sembla un exemple del que ha de fer un mitjà de comunicació públic, que és mostrar en obert els seus criteris, el seu llibre d'estil, les seues pautes lingüístiques i de contingut, perquè és la transparència que s'ha d'exigir a qualsevol mitjà de comunicació públic. I a banda també, per exemple, en qüestió terminològica, la pàgina del Temcat, la veritat és que en els últims anys s'han incorporat molts recursos electrònics, cosa que també s'ha de tindre en compte a l'hora d'elaborar models i d'elaborar llibres d'estil. Segons es explica Josep Lluís Marín, no hi havia una coordinació. Al començament existia una unitat d'assessorament lingüístic que es va desmantellar. Se li va llevar als lingüistes tota capacitat per a coordinar els seus treballs. Es va entrar una dinàmica de conflictivitzar la llengua. Al començament, de conflictivitzar el tema de la llengua, conflictivitzar la figura de l'assessor lingüístic, sobretot en televisió, no tant en la ràdio, i això feia que la presència de lingüistes en els platós, que el fet de passar per la correcció lingüística, fora vista com un entrebanc, quan havia de ser una cadena més del procés de producció o del procés d'elaboració del producte audiovisual. El treball d'assessorament lingüístic és un treball fonamentalment col·laboratiu, que l'has de fer en contacte directe amb el productor dels textos, amb el periodista, amb el guionista, amb el locutor. I si es trenca aquesta cadena i si es trenca aquesta possibilitat de col·laboració, el treball és molt més dificultós i el producte final no és òptim. Després de més de 20 anys, gran part de les emissores municipals deixaren d'emetre a causa dels vaivens polítics als ajuntaments, als costos econòmics generats per una mala planificació o gestió dels seus recursos. En altres casos, alguns projectes han estat cedits a empreses privades. Ràdio 4 també va tancar l'any 1993. I ara, excepte algunes emissores locals ben executades i Ràdio 9, no hi ha més oferta que fa dues dècades, sinó menys, ni tampoc més qualitat. Davant d'este panorama, ens preguntem quin és el futur de la ràdio en valencià. Rafa Xambó, sociòleg. La ràdio en valencià té molt de futur. Molt de futur en la mesura en què no som un poble exterminat. Som un poble que pateix determinats perills, però encara hi ha algun milió de persones, com a mínim, que el parlen, que l'usen contínuament, etc., pues, més de 2 milions de persones al País Valencià. Vull dir, el fet que sigui en valencià no és ja una barrera, no és un obstacle en absolut. Per tant, té molt de futur i, a més, en la mesura en què Ràdio 9 no siga capaç de fer això, jo crec que està deixant buit un espai, un nínxol, que pot ser ocupat per altres.
Tenim un model de llengua clar per a la ràdio? Maria Josep Poquet, periodista. Però jo crec que Ràdio Nou ho va resoldre. És a dir, depèn del públic al que t'adreces, has d'emprar un registre de llengua o un altre. No és igual un butlletí informatiu que estàs buscant una comunicació molt directa, molt senzilla, molt clara, que un programa cultural que saber utilitzar un registre una miqueta més elevat, perquè cada cosa, cada plat de cuina té els seus ingredients i crec que això ho tenim més que resolt. La ràdio autonòmica actualment funciona sense lingüistes. Els dos professionals que hi havia han estat despatxats recentment en l'expedient de regulació executat per la Direcció de Ràdio Televisió Valenciana. Este fet ens mostra com s'entén el producte final, el producte periodístic. No es tracta únicament de la quantitat d'hores d'emissió, sinó també de la qualitat del model de la llengua escrita i parlada, que és una referència per als oients. Josep Lluís Marín és un dels lingüistes acomiadats. Ara treballa com a tècnic de promoció lingüística de la Conselleria de Cultura. Li hem preguntat pel futur de la ràdio en València. Després de quasi 24 anys de ràdio en València, jo crec que podem dir que hi ha un model consolidat, un model que evidentment ha d'actualitzar-se, de posar-se al dia, com qualsevol altre model de qualsevol altre mitjà, però més enllà d'això, el que hem de plantejar-nos és si tenim l'oportunitat de posar en pràctica aquests models, és a dir, de si anem a disposar de mitjans de comunicació en valencià on poder utilitzar-los, perquè això és la clau. Treballa amb molt d'amor un idioma que em serà molt censurat de vegades. Treballa amb molt d'amor un idioma que em serà molt censurat de vegades. Ho pense, ho sé, i no em puc aturar. Pense, ho sé, i no em puc aturar. Que haré de dir coses molt necessàries. Que haré de dir coses molt necessàries. Per al futur de l'idioma que empre. Per al futur de l'idioma que empre. Vindrà un jorn que ho reconeixeran. Vindrà un jorn que ho reconeixeran. Em buscaran, però no em trobaran. Buscaran, però no em trobaran. Llavors diran, per on vers, quina pena. Per on vers. Treballa amb molt d'amor, versos de Vicent Andrés Estellés, publicats dins Les Acaballes de Catul, amb la música d'Albert Ortega, Bertomeu. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha declarat enguany l'any Estellés i amb el mestre de Burjassot tanquem este temps de ràdio en valencià. La música, la poesia, la ràdio, treballem-la amb amor i amb estima. Mantenim la llengua viva. Moltes gràcies.